14 vermuts. 14 dones. 14 relats. Reusenques de Lletres presenta el seu nou llibre 14 vermuts, espais literaris amb aroma de donzell. 14 vermuts parla d'històries amb un toc de vermut i ho fa de la mà de 14 escriptores que, de la mateixa manera que s'elabora aquest aperitiu, han macerat els textos segons la seva pròpia fórmula secreta. Històries pretèrites, plenes de detalls, de quan vivia a Reus, i el sol inundava els ravals i les places amb llum nítida, extraordinàriament diàfana. Aviat, els efectes transportadors del vermut em van enterbolir el cervell d'aquella manera tan suau, tan subtil i tan física alhora. Fins que en arribar a l'última gota, tot el cos, tota la musculatura, eren com les escumes vaporoses que hi havia desades dins els meus baguls de llenceria. Recorre, tot seguint les rutes que et proposem, els espais que han inspirat els diferents relats. «14 vermuts, espais literaris amb aroma de donzell».